I els representants de 5 associacions del taxi de Mallorca s'han reunit avui capvespre durant més de 3 hores per elaborar un document amb els punts que demà de matí pretenen tractar amb el conseller de Mobilitat, Marc Pons. Volen que el govern es comprometi a minimitzar l'impacte que els provocarà la posada en marxa de les línies que connectaran l'aeroport amb zones turístiques. Diuen que si aconsegueixen negociar els punts que més els afecten, desconvocaran el calendari de mobilitzacions previst i que començaria dilluns que ve. L'escrit conté 20 punts i inclou mesures compensatòries amb el sector. Plantejam la desaparició de qualsevol línia, plantejam la negociació en quant al número de freqüències, a preus, coneixes preu, si el preu serà competitiu per nosaltres o no, si hi haurà subvenció o no, perquè no estem d'acord en que se subvencioni, el govern ha dit que no hi hauria subvenció per aquest tipus de línies, veurem si al final n'hi haurà o no n'hi haurà, si no n'hi ha, evidentment el preu serà més car, el que sigui més car és més competitiu per nosaltres.